Aquesta que veiem és la RIM, un robot de l'empresa barcelonina PAL Robotics, que ahir donava la benvinguda als assistents a la inauguració de l'exposició Robots de pel·lícula de Maria a Eva, una mostra que es pot visitar a l'Auditori Barrades fins al 27 d'octubre i que fa un recorregut a través de cartells i d'algunes figures a les 25 pel·lícules més emblemàtiques de la història del cinema de robots. L'exposició forma part d'un programa més ampli d'activitats que es fa durant aquest mes al Barrades sobre els robots a la gran pantalla i que també inclou projeccions de films i xerrades. Nosaltres hem fet una selecció de les 25 pel·lícules que creiem que ha tingut una aportació a la història del cine de robots. Veureu el robot d'Ultimàtum a la Terra, el de Planeta Prohibit, veurem també el de Star Wars, probablement el C3PO i el R2D2 són els primers robots socials que en diem, però també veurem de les últimes pel·lícules com a Wall-E,